Mires el teu país i tornes a veure parlar les bèsties, però són d'un altre tipus, carronyaires, escurçons, hienes, bèsties en forma humana, tanmateix que colpeguen odi, un odi pertorbat, neosabunt, com de dentadura postiesa amb verdet. Estem orgullosos de totes aquelles bèsties que aposten per un projecte compartit amb la resta dels pobles d'Espanya. Estem orgullosos i orgulloses de les bèsties que viuen a Catalunya i parlen castellà o qualsevol altre idioma. Estamos orgullosos y orgullosas de aquellas bestias que llegaron de otras partes de España y que con su trabajo y esfuerzo levantaron Cataluña.